Hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. Armageddontours.com. La Via Verda de la Vall de Zafán ha registrat un total de 324.554 usuaris al tram del Baix Ebre entre l'1 de gener i el 30 de setembre, un 25% més que durant el mateix període del 2020, amb una mitjana diària de 1.189 vianants i ciclistes. El president del Consell Comarcal del Baix Ebre, Xavier Faura, ha detallat que les dades dels comptadors instal·lats a Benifallet, Aldover i Tortosa constaten un increment d'usuaris en aquests tres punts, així com un augment tant de vianants amb un total de 156.933, un 27% més, com de ciclistes, que han arribat a 167.621, un 22,5% més. L'any 2021, el nombre de visitants absoluts ha ratllat els 325.000 persones, en total eren 324.554 persones, això ha suposat un increment d'un 25% respecte al mateix període de temps de l'any 2020. I si ho fem un promig, surt gairebé a 1.200 persones cada dia. Per tant, penso que aquesta via està sent un èxit. El vicepresident i conseller comarcal de Turisme, Francesc Vallespia, ha detallat que l'augment més significatiu ha estat a l'antiga estació de Benifallet, on els usuaris han crescut un 55% respecte al 2020, mentre que a l'estació d'Aldover l'increment ha estat del 35% i a Tortosa d'un 16%. Mentre que al comptador de Tortosa predominen els vianants en un 60%, en el cas de les estacions de Benifallet i Aldover s'han comptabilitzat més ciclistes, un 78% i un 70% respectivament. La pandèmia ha contribuït a potenciar la Via Verda com a lloc saludable. No hi ha cap dubte que aquest 2021 les destinacions han guanyat en proximitat. Tots hem sigut més curosos i hem estat més en desplaçaments a prop. I en aquest sentit no hi ha cap dubte que la Via Verda del Vall de Zafán ha estat un pol d'atraure a més visitants que en l'anterior exercici. Sort que els mesos de juliol i agost s'estanca un poc, perquè si fos la proporció que hem tingut amb tots els altres mesos seria molt, molt, molt gran el que estaria passant a l'esta Via Verda de la Vall de Zafán. Finalment, el president del Consell Comarcal va avançar que a finals d'any executaran les obres d'instal·lació de l'enllumenat en el tram comprès entre Tortosa i Roquetes, amb un cost de 190.000 euros subvencionat per la Diputació de Tarragona. Podrem iniciar a finals de desembre podem iniciar les obres d'enllumenat del tram que ens trobem ara fins al pavelló de Roquetes. És el tram entre l'antiga carretera de València, no? El pont de l'antiga carretera de València que tenim aquí al davant i el pavelló municipal de Roquetes. Aquest tram que també s'ampliarà, perquè si veieu és molt estret, mirarem de fer-lo una miqueta més ample,